L'estudi de Josep Amat era allà on ell plantava el seu cavallet, perquè havia trobat l'excusa per gaudir de la llum i el color. Això l'apassionava. Els seus paisatges urbans, ja siguin dedicats als carrers de París, els de Barcelona o els de Sant Feliu, precisament tenen l'encant del com, la màgia de l'on i la il·lusió prolongada del qui. De la ciutat que va fascinar a Monet per la seva llum, Gauguin en pinta el carrer Jovenet, sota la influència de l'impressionisme, visible en el tractament de la llum i la llibertat de la pinzellada. El vincle entre la sensibilitat de les mirades posa de relleu la similitud compositiva, cromàtica i atmosfèrica amb la Criolla d'Amat, dues obres només allunyades pel silenci d'una i el bullici de l'altra. Josep Amat dialoga amb l'impressionisme. Espai Carmen Thyssen de Sant Feliu de Guíxols. espaicarmentthyssen.com